Estem a Castellcir, un poblet, petitó, un poblet, que fins fa un any era del Vallès Oriental i ara és de la nova comarca del Moianès. Això mateix. Encara no fa un any, de l'abril, crec que farà un any. Bé, i aquí s'ha muntat, en aquest poble, ara estem a la primera agrofira de Castellcir. Aquí tenim el Salvador Rovira, que està a l'Ajuntament, és tinent d'alcalde de l'Ajuntament, i ens explicarà, ens ha estat explicant ja, però ara ens explicarà pels telespectadors, què veiem, què hi ha en aquesta fira. Primer, aquí darrere tenim, m'ho ha explicat una cosa curiosa, que ara anirem a veure després, quan acabi de parlar, que és un noi que llaura encara a la manera antiga. A la manera antiga, i porta un euga que és digne de veure, perquè ja veuran que és un home molt tranquil, però porta un euga que té 4 anys, i és increïble com la domina, que el creu amb ell, a la veu, i quasi bé no li sents la veu que l'euga ja creu. Vol dir que això té una importància molt gran, perquè es veu l'apreci que ell té amb l'euga i l'euga li fa la feina adequada que ell necessita. Això és important, que llavors ja ho veurem. Molt bé. A nivell de la fira, a nivell de lo que és la fira... Anem cap allà i veurem, sí. Ah, vol anar cap allà? No, després hi anem, però de moment veiem, des d'aquí es veu més o menys que hem vist. Sí? Allà estan regant... Bueno, allà estan fent servir, donen un exemple de lo que és l'ADF, fan servir l'aigua per regar un tractor per demostrar la pressió de l'aigua que necessiten en el moment d'haver d'apagar foc. Hi ha camions de l'ADF, hi ha algunes cubes, és una mica de demostració. En aquesta banda d'aquí tenim tractors, i perquè la gent es doni compte, a darrere del tractor cadasqual porta una eina adequada per arreglar la terra. Acaba al final amb una cosetxadora que és al final de la feina que ha de fer un pagès treballant a la terra. Hi tenim les arades, hi tenim els discos, hi tenim l'aplanador, hi tenim l'estripadora, llavors ja ve la cosetxadora, que és allà on es cosetxa el gra i es retria la palla del gra. Això és demostratiu. Tot això ho anirem veient. Això mateix. I després ja passem a les paradetes, on hi ha productes del país. Productes del país, sí, i sobretot d'aquí, del país, de lo que és la comarca del Moianès, podríem dir, Castellterçol, alguns de Castellcir, hi ha els productes de Vegetàlia, que són ecològics, que tenen la seva importància, que ha agafat un gran renom. Sí. És segurament la indústria més important de Castellcir, suposo. Sí, és la indústria més important de Castellcir, tenint en compte també que hi ha una altra indústria també bastant important, que és el suc i pa, que també és d'aquí dintre Castellcir. Llavors aquí també tenim una demostració d'alguns tractors antics que actualment no s'utilitzen perquè tenen el seu mèrit i es conserven en perfectes condicions, però són més de demostració que no pas de treball. I, bueno, moltes coses que les podem anar veient sobre la marxa. Ja veuran que hi ha les parades que tots estan amb carpes que ens ha cedit la Diputació, que estem molt agraïts de que ells hi han col·laborat molt amb la fira aquesta. I, bueno, això és tot. I que esperem que l'any que ve hi hagi la segona fira, agrofira... Amb un gran interès de poder-la continuar fent i que tinguem la major part de gent que ens vinguin a visitar. Molt bé, molt bé. I estem molt agraïts de la seva participació i la seva presència. M'ha agradat molt bonic. Que jo estic molt satisfet d'haver-lo conegut, que no el coneixien. M'ha dit el Salvador Rovira que el teu domini sobre l'euga és brutal. Bueno, estem aprenent els dos, la veritat. Bueno, ara aquesta euga té 4 anys i la vaig agafar en un any i mig i li he fet jo tot el procés de doma per treballar i anem aprenent els dos. Vull dir, és una cosa que òbviament no havia fet mai, havia vist alguna vegada, però els dos anem aprenent a poc. I que has tingut molt èxit, doncs. Bueno, hem fet aquí una mica de demostració. Com s'ensenya a un euga a fer tot això? Amb molt de paciència, molt de carinyo, i això, bàsicament, vull dir, això són animals que caminar endavant i enrere i anar a la dreta i a l'esquerra ja en saben, però ens hem d'entendre els dos i tenir una relació que tinguem molta confiança i, clar, ens aprofitem una mica perquè ens ajudin a treballar, que és el que... I quin treball fas amb aquesta euga?
Amb aquesta euga treballo a casa, bàsicament, que fem hort així d'autoconsum, un bon tros, però com de veritat, per dir alguna cosa, per tot l'any i no comprem pràcticament res. I després una mica de carro per moure coses amunt i avall, fems, pedres, i traiem una mica de llenya del bosc. Sí, és el que fem. I com se'n diu, llaurar. No? Sí, llaurem, exacte. O sigui, totes les feines que es poden fer per l'hort, no? Preparar la terra, desherbar entre cavallons, totes aquestes coses ho faig amb la nala. Sí, molt bé. Veurem una mica el moviment. Ara hi tornem, hem fet una miqueta, i ara estàvem fent un mos els dos, i ara tornem a fer... Sí, hem vist que esmorzava a l'hora. Sí, exacte. També ho feu sempre a l'hora, això d'esmorzar? Aprofitem, sí, descansem, i si ella menja... Aprofitem les pauses. Sí, i tant. Molt bé. Has dit que és una euga del país? Bueno, és pirinenc català. És com una denominació que han fet així les eugues una mica més baixetes, perquè està creuada amb l'euga de tir catalana, que era això més petiteta, que si no els bretons o cavalls així francesos són una mica més alts. Sí, però això jo pel que faig ja m'està... Ja t'està bé. M'està bé i força en té de sobres, vull dir que no... Molt bé. Sí. A veure, què li faràs fer ara? Res, abans hem estripat una mica, que es diu, que és així com rascar, ho hem aplanat amb la fusta, i després amb el forcat valencià, que és amb el que treballo, perquè està molt bé perquè es poden canviar com les eines, no? Pots posar una cosa per fer cavallons, una cosa per tombar, una espècie de tall per tallar arrels i coses així, i jo he fet uns cavallons, simplement. I ara ho tornarem a estripar, com per tornar a començar. Per veure-ho. Sí, exacte. A veure, abans de que marxis, ja que tinc aquí el Salvador, i tu m'has parlat de l'euga, no hem parlat abans, que li he fet diverses preguntes, que ell és un home que també, això dels animals, també és una de les seves dèries, perquè els seus són els gossos d'atura. Sí, el que és la veritat és aquesta, que organitzem el concurs de gos d'atura aquí a Castellterçol, que ha agafat una gran empenta. El celebrem sempre el primer diumenge d'octubre, i és definitiu que això aclama la gent, perquè saben que, igualment que com a Puigcerdà és el primer diumenge després de Tots Sants, doncs el concurs de gos d'atura sempre és el primer diumenge d'octubre. I llavors jo tinc un sentiment per tot això, perquè el Sant Antoni jo he sortit amb una euga també, a beneir, manant-la des de dalt el carro sense manar-la a ningú, i són sentiments dels animals que són molt importants. I jo quedo meravellat d'ell, perquè la mena, que quasi bé no el sents, i l'euga creu el que li diu. I ara ho podrem demostrar-ho, que ens ho demostrarà. I tornant, abans de començar amb els gossos d'atura, has dit que venen gent molt important. Sí, nosaltres aquí fem la final internacional de campions. Com que vaig al País Basc també, els últims concursos que es fan al País Basc, i surt el campió del País Basc a Oñati, al poble d'Oñati, i jo vaig allà, que tinc molta relació, i agafo el que guanya allà i el segon que guanya, i els porto aquí a Castellterçol. Castellterçol i Castellcí, perquè és conjuntament l'associació, és de Castellterçol i Castellcí. Llavors, a Navarra faig el mateix. I llavors agafo els 6 primers classificats del Campionat de Catalunya i fem la final de campions, i surt el guanyador, és el campió dels campions, sense dubte. Molt bé. Sí, molt bé. Aquí tenim un hort de verdura ecològica. El nostre hort, diu, l'hort que aquí té més amunt el Bernat Sala, i que aquí en tenim una mostra, suposo. Sí, hem fet una mostra, així en format hort urbà, que està tan de moda ara, però del que tenim plantat allà, del que tenim plantat a l'hort de Vegetàlia, que tenim un hort d'una hectàrea i mitja, més o menys, i que produïm verdura per l'obrador de Vegetàlia, pels aliments que fem allà, pels 3 restaurants de Barcelona, i per vendre directament des de l'hort a la gent que ve els dissabtes a comprar-ne. Els dissabtes al matí, no? De 9 a 1. Exacte, sí. Sí. Perdona, i aquí exactament, això, per exemple, que no ho havia vist mai, què és? Sí, això és col kale. Avui hi ha molta gent aquí que diu, sí, hosti, això què és? Si li dius que és una col d'hivern, sí, si li dius que és una col semblant a una col d'hivern, ja saben de què estem parlant, perquè és una col que no fa cap d'ell, que fa fulla fins que floreix, i d'aquesta col en traiem les fulles i en fem una mena de patates xips fetes de fulla i de fruits secs, només. A veure, si ara jo em volgués muntar un hort a la terrasseta que tinc a casa, què hi posaria? Què hi tindria de posar, ara? Home, ara que ve l'estiu, primer de tot hauries de trobar un suport com aquest, o més petit, o una taula com aquella que tenim allà. I aquí hi ha enciams, no? Sí, hi ha julivert i hi ha aquesta bleda de colors. Això.
Ah, perdó, això són enciams, sí. Soc Sí, dolent, però no, tant, perdó. Soc dolent, però no tant. Això són enciams i bledes, que fèiem un taller Sí. amb aquests testos biodegradables perquè la gent els pugui plantar directament a terra. Sí. I això són bledes perdó, enciams i bledes. I a cada un hi ha una bleda, un enciam. Sí. O vàries, no, aquí n'hi ha 2 o 3, oi? I allò de l'últim de tot? Això és un hort urbà a mida de terrasseta, per dir-ho d'una manera. Sí. Però bueno, ho hem portat com a mostra. Julivert, porros i bledes. Molt bé. Em preguntaves què hauries de fer per tenir un hort a casa. Hauries de tenir una taula tipus aquesta, Com aquesta? que tingui una mica de gruix Per la terra. perquè hi pugui haver arrels una mica profundes, i llavors barreja de terra vegetal amb terra normal de jardí o la que puguis tenir a casa. I ja està. I ja la està. de la temporada. Sí. Jo sempre recomano plantar coses que em puguis tastar el gust en cru i que aportin color i que t'alegrin la vista en plan jardiner, també, eh? Jo penso, a més, que el tomàquet és molt interessant perquè els que es compren a les botigues acostumen a ser bastant dolents. Sí, darrerament. exacte. Sí. Potser és el producte que ha perdut més, el tomàquet, oi? Potser sí, però a la vegada també és el que la gent pensa això que acabes de dir i llavors ja es busca més la vida a l'hora de comprar-ne de bons. Vull dir que jo crec que tomàquet ara s'estan recuperant varietats i és l'imprescindible de l'estiu. Per tant, jo sí que plantaria tomàquet ara. Embotits de Castellterçol, porcs de Castellterçol, tot fet a casa. Sí, fet a casa sí, tot. Fem tot nosaltres, elaboració, desfem els porcs, vull dir, triem la carn per la botifarra crua, pels bulls, per la negra, bueno, per tot. Quants tipus d'embotit feu? Bueno, fem somaia, fuet, llangonissa, bull blanc, bull negre, catalana amb tòfona, Catalana amb top. tòfona, catalana sense tòfona, vull dir, i que més fem botifarra negra, cuita, d'ous, Déu-n'hi-do. tot això ens el fem aquest servei, el fem tot nosaltres. Ens ho fem tot. botiga, Castellterçol. Tenim botiga i l'obrador, diguéssim. Molt bé. I després d'allò. I aneu per les Pires o heu vingut a aquesta perquè No, és Castellcí? aviam, sortim a Castellterçol, sortim a Castellcí, ens falta personal, pot ser que hi anem el dia que n'hi hagi una, perquè hi trobem gustillo, també ens agrada. Què és el que més funciona? Què és el que s'endú més millor? Aviam, nosaltres ens funciona l'embotit tot, perquè la gent ens ve a comprar-lo perquè no el troben a tot arreu. Un embotit així, i ens venen de Barcelona, de Sabadell, de tot arreu. De Mataró, ens ve gent de tot arreu. Què heu venut més avui? Va. Ho hem vengut Això què és? quasi tot. Això no- Això és cansalada virada, Cansalada virada. assecada i amb pebre. I ens queda... Més o menys es veu. Sí, que passa ja ens falta la llangonissa, ens falta la somaia, que l'hem acabat, que no ens ho pensàvem, i hem vengut molt, i d'allò. Hem vengut una mica de tot, hem vengut molt, bastant de tot. Aquesta és la pomada màgica que fa el Joaquim Font. Bueno, el Joaquim Font i família. I la senyora. La senyora, sí, I la sí. senyora. Sí. I, a veure, explica'm, com la fas, per què serveix? Aquesta pomada... Bueno, aquí ja ho diu que fa- és per cremades. Sí, això cura les cremades. Sí. Aquesta pomada ja fa 85 anys que es fa aquí a Castellcí. Perquè la meva mare, quan es va casar, que se'n va vindre a viure aquí a Castellcí, doncs treballava amb un veterinari a Tona, i li va dir, diu, coi, diu, ja que te'n vas a Castellcí, diu, i allò és molt a pagès, esclar, ara estem més comunicats, però abans era més difícil desplaçar-se, i li va donar, diu, et donaré la recepta d'una pomada, diu, per les cremades, diu que va molt bé. I des de llavors que la meva mare la va començar a fer, doncs, bueno, la meva mare, mentre va viure, la va anar fent, i ja ens havia ensenyat a nosaltres, I ara la feu i ara la vosaltres? fem nosaltres, sí. Molt bé. I això, bueno, el que té la matèria prima és oli pur d'oliva, després cera d'abella, cera verge, que no tingui mel, i llavors un tercer producte que aquest no li puc dir. Perquè és el secret. És un secret que ja la meva mare li havien dit que no el revelés i nosaltres ho hem anat mantenint. Però és una pomada que va molt bé, per les cremades, per eczemes, per herpes, per multitud de coses, per llagues, persones que tenen llagues que fa anys que no se'ls hi curen
i tips d'anar amb metges i tota classe de pomades i gasten aquesta i se'ls hi cura. També pot ser que un cas que no ho curi, però bueno, va molt bé, molt bé. A la Montserrat... Montse del Verdaguer, és la Montse del Verdaguer. El Verdaguer. La Montse del Verdaguer. Correcte. Casa de pagès. Jo, doncs mira, sóc el que vaig darrere seu a callar sempre. Però el més graciós és que van pel carrer, aquí, amb dos cabretes, Tenim unes quantes... dos xais, bueno, xais i cabretes, no sé diferenciar-ho gaire, escolta, jo soc de Sansor. Urbanita. Urbanita, exacte. Cabreta, perdona, xai. Bé. I què passa amb aquests xais que els porteu pel carrer a passejar? Són bessons, Són bessons. la mare no els estima No els estima. i haig de Passa fer de... això també entre els animals, sí. Quan la mare els fa fora, s'ha de buscar una alternativa. I llavors... És jo amb el biberon, amb Vas llet de amb el pols, biberon. els hi hem de donar llet de pols, perquè si no es moririen. I com els heu trobat, abandonats o com? No, tinc ovelles a casa. Ah, tens ovelles a Sí. casa. I la gent te'ls porta. Bé, jo tinc ovelles i quan pareixen, si en fan va. dos, Sí. i Ah, vale, a vegades són els de casa estimen. vostra Sí, mateix. casa I em pensava que els havíeu trobat abandonats. No. Com us veig així d'aquesta manera. No. Són de la família. Són de la família. Ah, molt bé. En tenim una que la vam criar així també, Sí. i s'ha fet gran, ja és mare moltes vegades, però ella se sent molt humana. Sí. Entra a casa, obre la porta de la cuina, busca galetes... Sí. Vull dir que és tota una ovella Ah, molt bé. que s'ha sentit estimada i, bueno, és una trapella. Santa Maria d'Oló. Sí, es el único vi de Moianès. L'únic vi del Moianès. Sí. Molt bé. Sí. I el feu vosaltres? Sí, fet a mà. Tot a mà. Sí, Teniu con una ella y mi marit. I tu, el teu marido, i tu marido. I suposo que feu una petita producció, de moment. 9.000 ampolles, sí, botellas. Està molt bé, Sí, Déu-n'hi-do. sí, Per començar, sí. quant temps fa que esteu fent aquest vi? Estamos aquí en Santa María de Oló desde 2001 y el vi desde 2010. Molt bé. Tenim un clos coltor. Planta todos nosotros y desde desde en el primer viñas hemos plantado en 2001. Està molt bé, està molt bé. Clos Colló, Clos Cultor, Clos Cultor. Sí, Clos Cultor. El nom sempre és el mateix. Quants tipus de vi feu? Dos tipos. Este es el más Syrah. Entonces, sí, es un coupage de 70% de Syrah, 20% de Merlot y 10% de Cabernet Sauvignon. Y este es 70% de Merlot, 20 de Syrah y 10 de Cabernet Sauvignon. Y el año pasado, hemos plantado Picapol Negra y también Mando, que es autóctonos de la Plata Valles. Sí. Estamos en el Plata Valles, pero todavía no estamos en el DO, pero hemos haciendo una aplicación para entrar. La Marta i el Mena no venen res. Han vingut aquí, motu propio, per fer sopa de farigola. Oferir sopa de farigola. Oferir sopa de farigola a tots els que vinguin a la fira. Sí. Us ha sortit i ha dit, volem col·laborar a la fira. Sí. Perquè, evidentment, no venen res, com he dit. No. I la gent s'hi ha volcat a la sopa de farigola. Ha estat una sorpresa, perquè tothom ha estat com molt emocionat i entusiasmat de la sopa de farigola. Ens pensàvem que tothom en menjava de sopa de farigola. I resulta ens hem que no. adonat que no. No. Ha portat molts records a molta gent i després també amb el dia que ha fet ha acompanyat molt, perquè és una mica d'escalfor a la panxa que va bé. Quantes n'heu servit? 200, unes 200. 200 llesques de pa. 200. Amb 200 llesques de pa, a més, perquè clar, aquí es va tornant el pa, llavors li tireu sobre el pa, com s'ha vist, la sopa de farigola. Sí. Ara ja normalment hi posem un branquilló de farigola al damunt, perquè quan les caldes és quan deixaran totes les propietats de la farigola, i amb un raig d'oli i un raig de sal, i un polsim de sal. Sí, però s'us ha acabat el branquilló de farigola. S'han acabat. Sí. Molt, bueno, això ha estat un èxit total, doncs. Absolut, i llavors el sistema també ha estat molt bé, Sí. Els plats aquests aquí, i representa que se'ls anaven a rentar, una vegada acabaven la sopa, se'ls anaven a rentar i fèiem així el seguit, i no hem embrutat, no hem fet residu. Ha estat molt bé. Sí.